En aquesta pràctica veurem l'efecte que té la mida en unes partícules d'òxid de ferro, és a dir, l'imant comú, que quan aquesta està en tamany nano i les fiquem en un líquid portador, com pot ser un àcid oleic o un líquid d'aquest estil, com la lecitina de soja, es converteix en una mena de líquid i el seu nom tècnic és ferrofluid. Aquest líquid té unes propietats molt bones a nivell d'esmorteir vibracions, a nivell de control tèrmic, es pot fer servir com a sensor o temes de tractament de càncer, i en aquesta pràctica ens serveix perquè quan nosaltres li apliquem un imant, aquest ferrofluid, aquestes partícules magnètiques que són d'òxid de ferro, un imant de neodimi que és bastant potent, si l'apropem al lloc on tenim les nanopartícules d'òxid de ferro, aquest ferrofluid, podem controlar el seu moviment i podem aprofitar per veure les línies de camp magnètic, de cara a explicar com funcionen, perquè estan com quantitzades. Normalment aquestes línies de camp no es veuen quan posem dos imants en contacte, en aquest cas queden com revelades. Tenim aquest pot on hi ha una quantitat raonable de ferrofluid, aquí tenim el problema de que es queda fosc quan fem l'experiment i triga una estona en tornar a caure i dipositar-se. Què podem fer? Amb compte, amb guants, agafaríem, nosaltres ja ho hem fet, però ho simularia, agafaríem d'aquest pot 2-3 mil·lilitres amb una pipeta d'aquest estil, mireu com queda, tota fosca, la ficaríem en un pot tot d'aigua i l'acabem per estabilitzar-les, perquè com us he dit, estan en àcid oleic, podem posar unes gotetes de ten, que va bastant bé, i quan apliquem l'imant es pot veure com podem controlar el seu moviment. Això es comporta, encara que siguin nanopartícules sòlides, es comporta com un líquid i si tenim un imant, com pot ser en un bafle, aquestes queden totalment pegades. Va també bastant bé per temes de fricció.